La remodelació de la Casa de Cultura d'Ontinyent i la seva adequació per tal d'acollir grans exposicions i produccions culturals ja és una realitat. La vicepresidenta de la Diputació, Maria Josepa Amigó, i l'alcalde de la localitat, Jorge Rodríguez, han visitat les instal·lacions renovades d'aquest edifici que data del segle XVIII. A mi el que més m'agrada és veure lo ben empleats que estan els diners que arriben des de la Diputació, sobretot perquè hem treballat moltíssim per tal que tots els pobles tinguin un finançament just, que arriben els diners de manera ordenada, no de manera subjectiva, i la veritat és que satisfets de visitar els pobles i ciutats i veure com se pensa sempre en el benestar de les persones per damunt d'altres grans obres i altres grans inversions. La Casa de Cultura d'Ontinyent, ubicada al Palau dels Barons de Santa Bàrbara, compta ara amb un espai expositiu de 215 metres quadrats distribuïts en dues plantes. A més, les obres de remodelació han eliminat les barreres arquitectòniques de l'edifici i han servit també per millorar el condicionament ambiental de les instal·lacions. Poder-la adequar perquè pugui rebre tot tipus d'exposicions, exposicions de qualitat, com la que acollirem a partir de la propera setmana, la Memòria de la Modernitat, i per tant, per això era imprescindible el poder dur a terme inversions que eren necessàries i que a més jo crec que han millorat d'una manera molt important esta Casa de Cultura de la ciutat. El projecte ha estat cofinançat per l'Ajuntament d'Ontinyent i la Diputació de València amb una inversió total de 360.000 euros. La Corporació Provincial ha sufragat la meitat d'aquest projecte a través dels fons del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles i l'Ajuntament d'Ontinyent s'ha fet càrrec de la meitat restant.